Aquí ens demanen que trobem quina és la mida de la mostra. Clar, per trobar la mida de la mostra, si nosaltres coneixem que hi ha 42 persones que han respost 3, clar, si coneguéssim la freqüència relativa d'aquí, de les persones que han respost 3, doncs aleshores ja tindríem una forma de calcular la mida de la mostra. I això com ho podem trobar? Doncs fixem-nos, clar, si han respost 1 i han respost 2, sí, si han respost 1 són el 45% i respost 2 el 25% de la gent. Per tant, quin percentatge ha respost 3? Doncs el que li falta aquí per arribar al 100. 45 i 25 són 70 i per tant aquí tenim que hi ha un 30% que ha respost la 3, no? Ara, nosaltres tenim que el 30% de la població N ha respost 3 i per tant són 42 persones. Com podem trobar, doncs, quina és la població? Doncs ho trobarem dividint el 42 per el tant per 1 relatiu al percentatge. Doncs és 142 dividit 42 dividit per 0,3 i això ens dona 140 persones. Per tant, la mida de la mostra és 140. Aquí ens demanen també quina és la mida de la mostra. Doncs bé, per calcular això hem de pensar una miqueta. Doncs tenim que la gent que ha respost 2 és el 40%, sí? Per tant, què és el que tenim? Que la gent que ha respost 1, no? I la gent que ha respost 3 són el 60% de la població. Per tant, tenim, no? Que aquest 60% l'hem de repartir entre aquest i aquest. Però ens fixem que aquest és el doble que aquest d'aquí. Per tant, què és el que tenim? Que el número corresponent al 60%, no? Aquest és el doble que aquest. Per tant, el 60% l'hem de dividir en 3 parts, no? De tal forma que aquesta part d'aquí és el doble que aquesta d'aquí. Per tant, què és el que tenim? Doncs tenim que aquí es correspon al 20% i aquí es correspon al 40%. Doncs molt bé, doncs ara ja tenim que el 40% de la població ha respost 3 i són 24 persones. Per tant, tenim que el 40% de la mida de la mostra es correspon a 24. Per obtenir ara quina és la població, doncs la població hem de fer 24 dividit per el tant per 1 corresponent, que és 0,4. Doncs fem 24 dividit per 0,4 i això dona 60. Per tant, la població en aquest cas és 60.